Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a l'Ajuntament de l'Ampolla, en esta sala de plens, que crec que mai l'havia vist tan plena, així que estem contents de veure que hi ha tanta gent. I avui tenim l'estrena del documental 180 campanades, una petita gran història del nostre poble, de l'Ampolla, des de l'època romana fins a la segregació, i que veurem també algunes imatges de l'actualitat. Estem molt contents de poder fer possible la realitat d'este documental, que des del primer dia que vam parlar Mario teníem clar que havíem d'apostar per tenir un material que pogués estar a disposició del poble i en un futur tant de bo pugui estar a la futura Casa de Cultura, museu, a disposició de tots els ampolleros i ampolleres. Res més, us deixo en Mario Pons, director del documental, que ens explicarà una miqueta més. Bona tarda a tothom, autoritats, alcalde, regidors, gent del poble. Gràcies per fer cultura, és important. Avui que fa 35 anys un dia que vam sortir al carrer a celebrar la segregació del nostre poble, el dia 15 de novembre de l'any 1989. En aquell moment devia tindre l'edat vostra. Què teniu ara? 8? 9? 9. Més o menys, eh? I jo me'n recordo que els xiquets i xiquetes pegaven uns vots allí. Després ho veureu, eh? I el cas és que, gràcies a Guillem i a la seva procés d'investigació de tota la vida, recollint dades i articles a les hemeroteques, llegint llibres relacionats sobre la història de l'Ampolla i a la seva gran passió per parlar de veritats locals i també universals vinculades a la batalla de l'Ebre o vinculades a les pesqueres o al comerç fluvial a l'Ebre. Gràcies a tota la seva inquietud també en el procés segregacionista, va ser un dels impulsors junt en Coca i altra gent de la Junta Segregacionista de l'any 1973 i tota una sèrie de gent que són moltes vegades gent anònima, però que, com molta gent anònima del nostre poble, feu i fem coses que a vegades passen desapercebudes, però són molt importants per construir identitat i construir cohesió. Donar un agraïment també al Col·legi Públic Mediterrani, als xiquets i xiquetes, etc. També a tota la gent que m'ha ajudat en el tema dels arxius. Veureu que en aquesta pel·lícula hi ha arxius no només del senyor Marino, sinó que hi ha arxius de Televisió de Catalunya, hi ha arxius rescatats de Ràdio i Televisió Espanyola Nodo, Filmoteca de Catalunya, hi ha arxius del Museu de l'Holocaust de Nova York, hi ha arxius del Museu de Guerra de Londres. Han fet una feina ingent, porto 25 anys fent documentals. Aquests arxius han estat cedits per la difusió local perquè avui poguessin disfrutar de la pel·lícula. Però com sap la regidora i sap l'alcalde i regidors, aquesta pel·lícula no es pot distribuir si aquests arxius no es paguen els seus drets. Jo tenia compromès 25 minuts, n'he acabat fent una miqueta més perquè és el meu poble i crec que fa molta falta i més que mai. Entre tanta incúria, tant de totalitarisme per tot arreu, tant d'odi, tant el que diuen bulos, que no deixen de ser feixismes encoberts, fa falta més que mai memòria democràtica, fa falta més que mai sentiment de poble, fa falta més que mai agermanar-nos, estimar-nos, saber qui som, valorar-nos uns als altres i deixar-nos estar, de tot el contrari. Este poble va passar una guerra civil on van caure 22 cases. A la pel·lícula en parlem. Este poble va passar una primera guerra mundial on este poble va sortir a la mar a rescatar els nàufrags dels mercants afonats pels submarins alemans. Este poble és solidaritat. Este poble, la seva ànima és ajudar, és cohesionar-se per tirar cap al futur i fer que aquella segregació que vam aconseguir fa 35 anys mos valga per als fills d'estos xiquets i xiquetes. És molt important fer cultura. Us parlo d'un ofici que s'està perdent, que és el de cineasta, el d'artista. Espero que us agradi el que han fet i sí, li desitjaria que aquest museu, Casa de Cultura, m'agradaria dir-li a mi, no només compte en aquests arxius i tota la feina prèvia que he fet sobre el nostre poble, hi ha 3 autors que l'han fet també, sinó que servisca
perquè entitats i associacions dedicades a la cultura tinguin un espai on poder-se desenvolupar, on els grups de música puguen assajar, on la gent del teatre pugui preparar l'obra, on la gent que escriu tingui el seu racó per trobar-se i fer recitals, etc. L'Ampolla va perdre la Casa de Cultura. La van bombardejar. Veureu la tia Belina com us ho explica. Quants anys portem sense Casa de Cultura a l'Ampolla? És necessari i vital. I això, més que pressupostos i diners, és un sentiment que els nostres avantpassats, la gent que va muntar aquell primer centre recreatiu de l'Ampolla, ho tenien molt clar, que sense cultura i coneixement el nostre poble no té futur. Per tant, espero que disfruteu i gaudiu, com jo he gaudit, construint la meva pròpia memòria, que és la vostra. Moltes gràcies i a l'acabar, si voleu fer alguna pregunta, aquí em teniu. Un aplaudiment per a la gent gran, però després ja els tirarem un per un. Gràcies. Per què l'ampolla se diu ampolla? Pues bueno, segons alguns historiadors, l'ampolla deriva de l'Eberontia,